està ja també pendents de les festes, arriba l'estiu, però sobretot segons estan d'enhorabona perquè enguany celebren aquesta capital cultural valenciana. I és que, sense dubte, pues, tenen molt que celebrar en un camí cara al patrimoni, declarar la ciutat de Sagunt com patrimoni immaterial de la humanitat. I per a parlar de tot això, de lo que té que celebrar enguany Sagunt i del camí que té que fer fins a aquesta declaració, tenim amb nosaltres el màxim autoritat, la màxima autoritat d'esta ciutat de Sagunt, Quico Fernández, l'alcalde de la localitat. Què tal? Que bones tardes, com estàs? Molt bé, bona vesprada. Treballant, no? I sobretot treballant de valent en un any molt important també per a Sagunt i sobretot per a la cultura i per al patrimoni de la vostra ciutat. Estem treballant d'una manera molt intensa en tot allò que fa referència a la cultura, al patrimoni, al turisme. Ja hem estat així en altres ocasions, no? Parlant del projecte de patrimoni de la humanitat. I en tot aquest treball, pues, han sorgit tota una sèrie de novetats, no? Hem tingut reconeixements com a capital valenciana de la romanització, o ens hem incorporat a rutes europees com la del Camí d'Aníbal o la ruta del patrimoni industrial. I la veritat és que en aquests projectes, per això jo deia en aquell moment, no, que tindre objectius ens va donant resultats, no cal arribar al final per a tindre resultats. Pues una de les satisfaccions és que hem sigut nomenats Capital Cultural Valenciana per la Generalitat, que és una iniciativa que ja es va començar l'any passat amb Gandia i que enguany compartim Sagunt i Potries, una ciutat gran, de vora 70.000 habitants, com és Sagunt, i d'una ciutat de menys de 5.000 habitants, com és Potries, perquè és una voluntat del govern valencià arribar a tot el territori, no? Totes les persones, visquen on visquen, tindran que tindre accés als serveis, i la cultura és un servei fonamental. Per a Sagunt ho és des de fa molt de temps, i per això una part molt important de la nostra gestió i del nostre pressupost el dediquem a la cultura. Per tant, jo crec que hem d'agrair a la Generalitat aquesta oportunitat, que reconeix el nostre treball, però que també és un revulsiu per a que continuem esforçant-nos. El nostre projecte es diu Civitas Amabilis, perquè, clar, venim d'una història molt llarga i aprofitem aquesta història per a construir un discurs, una narració i tota una sèrie d'activitats que arriben fins al segle XXI. No només vivim dels ibers o vivim dels romans, no? Dissabte, i aprofite per a convidar a tots els valencians, farem la inauguració amb un espectacle meravellós de Xarxa Teatre, un dels grans grups de la nostra, del nostre país, de Vila-real. Espectacle de carrer, es diu Fahrenheit Arapakis, que és un al·legat a favor de la pau. Moltes voltes nosaltres portem gladiadors i fem referències a la història antiga, però els valors que rescatem són els valors de la pau i de la democràcia i de la llibertat. I al voltant de les 10:30 tindrem aquest gran espectacle. Prèviament, aquest cap de setmana tenim una nova edició, la segona edició, de Saguntum Invicta. És una recreació històrica, venen 8 grups de tota Espanya, de Lugo, de Madrid, de Saragossa, en què de manera rigorosa ens porten al passat, amb lluites de gladiadors, amb l'enterrament d'un iber, amb representacions religioses o amb desfilades de legionaris. I a partir d'este dissabte despleguem tota una activitat durant tot un any que va repetint algunes de les coses que ja fem i que funcionen molt bé, els ludis saguntini, la música, el cinema, i que van incorporant, pues, innovacions que intenten potenciar al màxim la cultura com una inversió. Sempre dic que la cultura és una inversió, no un gasto, no una despesa. I això, precisament, com dius, no? Ser capital cultural valenciana suposa que això va durar tot l'any i que és una aposta més, no? Sense dubte, per la cultura, una aposta més afegida a aquesta aposta ja que ja des del consistori ja se feia per la cultura tan vostra. Clar, nosaltres tenim des de platges magnífiques, tenim un patrimoni natural, tenim un patrimoni històric, tenim gastronomia i tenim cultura, no? La cultura és... de vegades costa de pensar en la cultura com un producte econòmic, però ho és. És un recurs que tenim. Tenim molta gent en la nostra ciutat que fa cultura, que fa teatre, que fa cinema, que fa art, que fa de manera generosa, de manera altruista, de manera voluntària. Nosaltres repleguem tot aquest esforç, el coordinem, el potenciem i al final tenim un resultat magnífic. I la cultura és un atractiu. El Sagunt Escena, per exemple, que és el nostre plat fort durant l'estiu, és un atractiu
de primera magnitud. Enguany tenim una novetat, el 6 i el 7 de juliol, anem a fer el Music Port Fest. És un festival de música, com els que es fan en altres ciutats. Està ubicat en la zona industrial. Enguany hem recuperat un lloc emblemàtic, l'antiga nau de tallers de la fàbrica. Enguany celebrarem el centenari de la siderúrgia i hem adquirit, la Generalitat ha adquirit este edifici i anem a potenciar-lo com un espai cultural. I enguany, precisament, este festival de música moderna, igual que fem el Percumón, que molta gent coneix, que és un festival internacional de percussió, o fem moltíssimes altres activitats lligades, per exemple, fa molt poc hem celebrat el festival de còmic, Splash, Festival de la Comunitat Valenciana. O sigui, no només quan pensem en Sagunt, pensem en romans, en ibers, diguem que som la cultura de la pedra i el ferro, la cultura de l'antiguitat i la cultura del segle XX, del segle XXI, el ferro com que ens identifica com una ciutat industrial, com la ciutat de la siderúrgia, com la ciutat de la revolució industrial i que incorpora tota una sèrie d'elements de la modernitat en el món de la cultura, no? Pues precisament d'això, no? El que ens deia l'alcalde, que Sagunt és algo més, que Sagunt enguany celebra una fira molt important i que ja comença a treballar perquè este any siga un any inolvidable per als saguntins i les saguntines i que la gent, com no, s'aproxime a la comarca del Camp de Móveres a disfrutar de tota una programació molt intensa. Sagunt és capital cultural valenciana 2018-2019. Esta distinció anual, creada en 2010 per la Generalitat Valenciana, té com a objectiu reconèixer aquells municipis que destaquen per la seva àmplia i ferma aposta cultural com a instrument de cohesió social i de foment econòmic, i d'esta manera incentivar la territorialització cultural. Així, aspectes turístics i econòmics de Sagunt també han portat al fet que la ciutat siga reconeguda com a capital cultural valenciana, a més de tenir en compte el foment de recuperació del seu patrimoni a escala europea, però sense perdre l'essència mediterrània. Un reconeixement que és fruit també dels treballs de col·lectius, institucions i entitats que, de forma transversal i integradora, han convertit a la capital del Camp de Morvedre en una ciutat dinàmica, innovadora i activa culturalment durant els 365 dies de l'any. Sagunt, juntament amb Potries, prendrà el relleu a Gandia a partir del 25 d'abril, que serà quan començarà a realitzar tot tipus d'activitats que giraran entorn d'este segell. Precisament, no? En imatges hem vist un poc el que deia l'alcalde. A partir del pròxim dissabte comença ara sí aquesta capitalització cultural valenciana a la localitat de Sagunt, on durant tot l'any es van acelerar moltes coses, diferents aspectes culturals. I tot això, alcalde, gràcies també a l'aposta que ha fet, no?, la Generalitat Valenciana perquè Sagunt siga aquesta capital, no? Sí, la Generalitat és la que va tenir la iniciativa, no? Jo crec que és una bona idea. Tots coneixem que n'hi ha capitals culturals europees tots els anys i crec que és una bona iniciativa perquè, és a dir, no és que hi hagi un nomenament automàtic, sinó que és un procés de participació. Cal presentar el projecte, nosaltres presentarem el nostre projecte i ens han seleccionat. Doncs anem a conèixer com va ser aquest projecte i sobretot com es va fer aquest nomenament de Sagunt, capital valenciana de la cultura. El conseller de Cultura Vicent Marsà i l'alcalde de Sagunt, Francesc Fernández, han presentat els actes d'obertura de Sagunt com la capital cultural valenciana 2018-2019 que tindrà lloc el dissabte 28 d'abril. Marsà ha afegit que volen que la capital del Camp de Morvedre, que té este reconeixement, siga una eina per a vertebrar culturalment el nostre país. A més, la capitalitat cultural fa que la cultura siga un motor econòmic en aquelles poblacions que la representen. És un reconeixement precisament a aquest treball, el treball des dels municipis, per cohesionar, per vertebrar, per apostar per un canvi de model productiu, per apostar per un canvi de model social via la cultura, per cohesionar-nos com a societat, per afegir valor i per vertebrar-nos i projectar-nos cap enfora. En aquest sentit, el primer edil de la capital saguntina explica que la cultura per a ells no és una despesa, sinó una inversió, ja que té els valors fonamentals per a desenvolupar una societat. Tots aquests recursos que tenim els volem posar en valor fent una narració i tot el nostre projecte d'Equivites Amables de cara a ser capital cultural valenciana ha seguit esta línia diacrònica per a donar-li un sentit, per a que tinguera una coherència i hem aprofitat tot allò que durant aquests últims anys estem fent i hem anat afegint tota una sèrie de novetats en l'àmbit de l'oferta cultural intentant ser
el més variats possibles. Dins dels actes de celebració del Festival de Recreacions Històriques de Sagunt, Saguntum Invicta, que es desenvoluparan del 27 al 29 d'abril, hi haurà dues fites específiques per a l'obertura de la seva capitalitat cultural. D'una banda, la recreació a la plaça Major d'un soterrament tíber i de l'altra, a les 10:30 de la nit a la plaça Cronista Chabret, l'espectacle Fahrenheit Arapasis de la companyia Xarxa Teatre. Pues precisamente, Kiko, es un poco lo que estaba en parlant, ¿no? Que se habían adelantado, ¿no? Era un poquete eso, ¿no? Que a partir del próximo dissabte comienza el espectacle y programat per part de l'Ajuntament de Sagunt, però també per part de la Generalitat, no? Aquestes activitats no van a faltar. Com la gent pot tindre aquesta informació de les activitats que van a fer-se en torn a aquesta capitalització? Bé, nosaltres tenim una pàgina web on la gent pot trobar tota la informació. També aprofite per a que tots els que s'estan escoltant, jo sóc el vicepresident de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies i hem dissenyat una app que es diu Anem, que aprofite per a fer publicitat, que tota la gent se la puga baixar, és gratuïta, on podem veure tota la programació, no de Sagunt, sinó dels 500 i pico pobles que tenim en la comunitat. No tots estan, no tots han apuntat, però podeu trobar moltíssima informació. Nosaltres també m'imagino que en la Generalitat hi haurà aquesta informació, però sense dubte, qualsevol dels nostres ciutadans, de les comarques, de la Plana Baixa, de l'Horta Nord, però evidentment de Castelló, de València i de tot arreu podem vindre perquè cada dia tenim una oferta, cada dia pràcticament de l'any. És estrany el dia que no tenim perquè tenim moltes festes també, no parla... la festa també és cultura. Tenim una gran Setmana Santa, tenim els moros i cristians, les falles, i pràcticament anem a fer un esforç especial enguany, perquè jo crec que aquest reconeixement s'ho mereix, però pràcticament jo crec que al llarg de l'any tenim una programació molt variada, molt completa, al gust de tot el món. La gent li sorprendria, no? Jo crec que moltes voltes, i en això els mitjans de comunicació feu una funció fonamental, molta gent no va perquè no sap què es fa. I per això se fa un esforç especial en difusió. A través de la nostra pàgina web de l'Ajuntament de Sagunt se pot accedir a tota la nostra programació, a través també de l'APP Anem, i en qualsevol cas, este cap de setmana, sobretot a l'espectacle de Xarxa Teatre, no mos pot faltar la gent. Sí, té el president dissabte, però com diria l'alcalde, és que no falta de res a Sagunt, una Setmana Santa que acaba de passar, que festa d'interès turístic nacional. Sí, sí. Tenim unes falles que són quasi internacionals, sí. També en aquest germanament fora, no? de Sagunt. De fet, els pròxims dies, no? Sereu el primer municipi de la província de València que nomenen les seues noves falles majors, és a Sagunt, al mes de maig. És a dir, teniu de tot, no? I a més, unes festes patronals, tant les festes del nucli de Sagunt i després la del port el mes d'agost, en definitiva, on la festa és al carrer i els veïns de Sagunt demostren també la part cultural de Sagunt, que és massa i molta. Sí, per a nosaltres la gent, els ciutadans, tenim una vida cultural, social, esportiva, la gent participa molt, és molt exigent, i això per a nosaltres és un repte i, per una altra banda, és una facilitat, no? Perquè, per exemple, la gent que organitza Saguntum Invicta són gent voluntària, estiguin així. Ho fan perquè volen, contacten amb els altres grups, els conviden, venen i, per a nosaltres, la veritat, això ens facilita molt. La gent que es dedica a la difusió del patrimoni industrial ho fan perquè volen. I nosaltres col·laborem, patrocinem, ajudem, però la veritat que quan és una ciutat tan dinàmica, on la gent té les ganes d'aportar, per a nosaltres és relativament fàcil, per això el mèrit és de la gent, no de l'Ajuntament com a tal. Els col·lectius i les accions que al final fan un poquet aquesta part cultural també del poble. Parlem, evidentment, de l'inici, el pròxim dissabte no se pot faltar a la ciutat de Sagunt, però a partir d'ahir m'imagino que jo crec que ja estarà en el cap de l'alcalde i de tot l'equip que està preparant tot això tot l'any, la cloenda i totes les activitats. No sé si encara teniu alguna activitat que ha de destacar, que ja tenim pendents en l'agenda que tinguem que destacar per alguna cosa. Després de la inauguració, ara vindrà el Festival de Muses, que és un festival també de música antiga, en tot l'àmbit de la cultura jove dedicada a la infància, dedicada als joves, per a nosaltres és molt important. Probablement, diríem, la part de programació per a la gent jove, per als xiquets, és tan important com la que té un caràcter general. Però pensem sobretot en l'estiu, en aquest 6 i 7 de juliol, on durant dos dies tindrem grans grups musicals
en l'escenari de la nau de tallers, en aquest escenari emblemàtic de la nostra història del ferro, la història recent, que pensem que ha de quallar i ha de ser també una de les fites, no?, en el calendari de festivals. Però este dissabte hem tingut a Marlango, en el Mario Monreal. La veritat que ha sigut un gran esdeveniment musical, no? O tindrem a la segona escena, que l'allarguem, amb un festival al carrer, gratuït, per a que tota la gent pugui acudir, l'Off Roma i també el Segon Ressona. Segon Ressona també és una iniciativa de gent jove. És una iniciativa en què gent organitza concerts, microconcerts, en espais normalment desconeguts per a els turistes o per a la gent de fora o fins i tot per a alguns saguntins i saguntines que són meravellosos, en les muralles medievals, que estan fora del circuit habitual de la gent que puja al teatre. Grups que ho fan molt bé, que generen un ambient de relax, no? Que són especialment i que formen part d'aixes iniciatives de la gent. Pues sí, es Kiko, que la veritat és que Sagunt és més que una ciutat, és part de la cultura, però part de les nostres arrels, de la nostra tradició, del nostre ser o no ser valencià, així que està en els nostres orígens, l'època dels romans, i està Sagunt que hi ha que visitar este pròxim dissabte i durant tot l'any. Així que convidem a tota la gent a que s'aproxima a Sagunt i disfrute d'un any on la cultura va ser protagonista a Sagunt, no? Jo crec que sempre és un bon dia per a visitar Sagunt, que podeu veure magnífiques platges, grans espais naturals, ruïnes que vos transportaran al passat, llocs on menjar de manera boníssima, no? I cultura, molta cultura. I la cultura és una manera de ser amables amb la gent i primer amb els de la pròpia ciutat, però amb tots, no? Tots convidats. Pues tots convidats, nosaltres estarem molt atents a este any tan especial per a Sagunt i de Sagunt, de Camp de Moderes, anarem fins a Cim, molt propet del Capicasal, perquè es troba en la localitat d'Aldaia. I en Aldaia també fan una aposta per la cultura i en este cas...